Col·legiats i col·legiades, el passat 5 de novembre, en nom del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i Lleida, vaig assistir a la jornada organitzada pel Col·legi d'Enginyers dedicada a la nova instrucció tècnica complementària d'ascensors. També estava el Gremi d'Ascensors i la Generalitat. Per part del CAFBL, vàrem expressar la nostra preocupació per 3 temes fonamentalment. Un, la saturació dels organismes de control, que són els que han de fer les inspeccions i realment no estan podent atendre les nostres peticions. El segon tema és la pujada unilateral d'algunes empreses conservadores. Per últim, el tercer tema és la dificultat de les comunitats per assumir imports que poden ser molt rellevants. Creiem que caldria instrumentar ajuts públics. Per part del Gremi d'Ascensors se'ns va demanar col·laboració per no esperar l'últim moment per fer les obres, perquè els seus recursos de personal també són limitats. Per part d'ells no confien en que es puguin donar ajuts públics i ens diuen que només pels preus dels materials no valdria la pena demorar les reparacions. Per últim, comentar-vos que en aquesta comunicació hi veureu 2 enllaços, que són els resums que ens ha facilitat el Col·legi d'Enginyers i el Gremi d'Ascensoristes, per si voleu complementar aquesta informació. Moltes gràcies per la vostra atenció.